som aquí fent camí per salvar tot el món. Si lluitem de valent, vencerem segur. Som aquí i el destí canviarà a partir d'avui. Godzilla de peluix. Què, ja graves? Sí. Espera, està al revés. Bon dia, companys alumnes del Col·legi Càdic. La Mili i la Tamilla, les vostres periodistes estrella, en exclusiva per les notícies del col·legi. Com segur que tots vosaltres ja deveu saber, aquesta nit és la gran nit, la nit del ball anual del col·legi. Per desgràcia, les nostres càmeres no tenen permís per filmar la sala on tindrà lloc aquest esdeveniment. Però des d'aquí on em trobo puc veure la noia que aquesta nit es pot tornar a convertir en la reina del ball per segon any consecutiu. Em refereixo a la Sisi, la filla del director. Ho aprofitarem per fer-li unes preguntes. Perdona, Sisi, vols comentar res per la nostra audiència sobre el ball d'aquesta nit? Ho sento, Skitch. Només parlo amb periodistes professionals. No puc perdre temps amb un parell de ximpletes. És per les notícies del col·legi. Tenim dret a gravar el que ens sembli més interessant. Mili, els taps de bassa de la teva edat no en tenen cap de dret, entesos? I no la volem per res, la teva crònica. Qui t'has pensat que ets? I no crec que vinguis al ball, però venia et cal trobar parella. I dubto que hi hagi algú que vulgui anar amb una puça com tu. Ni ells. Segur que si els hi demanes, fugiran espantats. Que fugin. Hi ha molts altres nois. Oh, sí? I què esperes, doncs? Au, trobanon. Ulrich, què vols? Què vols? Què vols venir amb mi al ball? Em sap greu, Mili. No crec que sigui bona idea. Sóc massa gran per tu. I jo ja li havia promès a la Yumi primer. Ho veus? Què et deia jo? Però no pateixis, Mili. Segur que trobes un nen per anar a jugar al sorral. Mentrestant, per què no vas a jugar a nines? Mili! Espera, Mili! Espero que estigueu contents. Aelita? Sóc en Jeremy, que em reps? Aelita? Molt bé. I tu, què? Bé, no hi ha res estrany prop de les torres. Tot està tranquil. Almenys per ara. He avançat molt en la investigació. Crec que aviat podràs venir a viure amb nosaltres. La clau de la materialització? Ja l'has trobat? No, encara no, però he avançat molt. És només qüestió de temps. Després el Shana ja no et podrà fer cap mal, ni a nosaltres tampoc. Que bé, gràcies. Mili, no ploris. Anirem al ball, t'ho dic jo. I per les notícies, en Jim ha dit que tranquil·les, que tenim fins a les 9. No, és una pèrdua de temps. Acceptem-ho, Tamilla, no els importem ni nosaltres ni les nostres notícies. Com els odio, a tots els odio. Els odio del primer a l'últim, odio tothom del món. Té raó. L'Ulrich podia haver estat més amable. No cal que facis aquesta cara. És per la Mili? Podies haver dit que sí. Ja saps que a mi, aquest ball... I si fos jo la teva parella? La Sisi s'ha passat molt aquest cop. Si la crueltat donés punts per ser la reina del ball, segur que tornava a guanyar. Tens raó. Però mira de fer-li entendre a Miss Món. Miss Món, dius? Miss jo sóc el món, saps? Importa els anys que tingui, oi? Tu i jo ens entenem. No som com aquests ganàpies idiotes que sempre volen manar. Es pensen que perquè som més joves no servim per res. Si fóssim més grans que ells, molt més grans, ni que fos un cop, no riurien de nosaltres, oi que no? Ets aquí!
deixat l'empipada? Corre, que tenim feina. Tu no et moguis d'aquí. Després et vinc a buscar. Au, va. Que hem d'acabar el reportatge del ball. Ei, espero que no em seguiu tot el dia com desgossets. Que jo sàpiga, no sou maquilladors, o sigui que deixeu-me en pau. No em feu falta, toqueu el despa. És que... Sí, sí, ens pensàvem que... Voleu un consell? No penseu, us fareu mal. Però... Deixo entre criatures al ball, però què s'ha cregut? I aquella idiota no se li acudeix res més que convidar l'Ulri. Està boja. Si hi ha algú que pugui anar al ball amb l'Ulri, sóc jo i ningú més. Sóc l'estrella del col·legi. Torneu als dormitoris, no ha passat res. Això podria ser una gran exclusiva. I si investiguem per comprovar que el nostre amic Shanna no hi tingui res a veure? Alguna teoria? Un vulgar curtcircuit. Massa aparells elèctrics endollats al mateix temps. Sí, la cadena IFI, els llums, la depiladora i la rissadora de cabells. És el mínim que li podia passar. T'has descuidat l'estimulador cerebral. Però dubto que sigui prou intel·ligent per saber com funciona. Si vols que et digui la veritat, s'ho mereixia. Completament d'acord amb tu. Oh, no! El meu osset de peluix! Sense empat. Està prohibit jugar al cobert del jardí. Espera, Jim. És perquè... No m'interessa saber per què. Ja us he dit més de 1000 cops que aquell lloc és perillós per jugar-hi els nens. Mireu, és ple d'eines rovellades. Què us penseu que és? Una ludoteca? M'és igual. Espero que aquest cop m'hagi explicat bé. Prohibida l'entrada. Accés reservat als adults. Amb tu no es pot fer res. Tot està prohibit. Ei, ja n'hi ha prou, eh? Tu creus que això és manera de parlar per una nena petita? Nena petita? Sí, sóc jove, i què? És que només són els nens grans els que poden dir el que pensen? Ah, o sigui que ja voleu ser grans. Perfecte, doncs. Amb reportatge o sense, aquest vespre us quedareu castigades totes dues a l'habitació. Molt bé, et felicito, Milly. Ja podem dir adéu al ball. Au, fora! Ei, mira les fotos que hem fet. Han sortit molt bé. Què et passa, Milly? Algú li ha robat l'osset de peluix. Segur que ha sigut un dels grans per fer-me empipar. Milly, tens raó. És l'habitació de la Sissi. Mira això. És el meu osset de peluix, sota el coixí. M'hauria d'haver imaginat. Ostres, quina passada. Un dia d'aquests acabarà jugant a nines. Au, va, anem. Hem de trobar la Sissi. Si en Jim ens veu rondar pels passadissos, ja ens podem preparar. Aneu a l'habitació. Deixeu-m'ho per mi, això. Vaja, i ara què passa? Qui hi ha aquí? Au, va, surt. Val més que vigilis. Soc cinturó negre. I n'estàs segur, Jim, que és això el que et va atacar? I dius que és un expert en arts marcials?
Em sembla que valdrà més que no avisem la policia. No et sembla? Això que li ha passat a la Sissi és molt estrany, no trobeu? Ha sigut un curtcircuit, un vulgar curtcircuit. Què més pot ser? Jo no ho veig tan clar, i ja saps què vull dir. Nois, no xerreu tant. Les parets tenen orelles, m'explico? En fi, me n'he d'anar. M'he d'arreglar pel ball d'aquest vespre. A vegades això de ser alumna externa és un pal. No et queixis, ningú t'esperta a les 6. Tens aigua calenta i no et toca aguantar la pudor de l'hot. Fins després. Oh, que busques alguna cosa? Jo? No, no, és que he sentit el que li ha passat en Jim. Saben qui l'ha atacat, ja? No, només sé que el professor d'educació física ha de descansar. És un osset de peluix? Sí, segur que és ell. Sempre el trobes on menys te l'esperes. Molt bé, nois, qui hi va i qui es queda? No hi pot anar un de sol, és massa perillós sense la Yumi. Si hi vas sol, no saps mai què et pots trobar allà dins. Voluntari, que no m'has sentit, eh? Se t'acudeix una idea millor? Ja hi ha hagut dos accidents, no podem deixar el col·legi desprotegit. Si passés res, encara que viatgéssim enrere en el temps, s'hauria acabat tot. Lot té raó. Aneu-hi tots dos, jo em quedo. Si trobo alguna pista, us avisaré. Ah, i saluda qui ja saps de part meva. Lot ja està a punt. Com va per aquí, Ulrich? Diria que tenim un problema. Un de molt gros. Transfereixo Lot. Escanejo. Virtualització. L'ús s'ha escapat del col·legi. Si és el Shanna qui el controla, cada cop estarà més furiós. Atacarà qualsevol que tingui a prop, sobretot els seus enemics mortals, com vosaltres. Què? La Yumi! Veus això? La torre que el Shanna ha activat no pot ser gaire lluny. Sí, però aquí baix no hi és. Potser és en algun lloc de la plataforma. Ui! Massa tard. Arriba el comitè de recepció. Oh, defensa la Elita. Yumi, agafa'l. Oh, què passa? Fletxes làser! Oh, no! Oh, acabes de perdre 10 punts de vida més! Ah, sí?
una escapatòria. Perdona, i són els teus pares? No, han sortit. Millor. Anem, no ens podem quedar aquí. Un moment! Em pots explicar què passa? No hi ha temps, ara. Corre! Et vigila, només et queden 15 punts de vida. Fletxes làser! Vaja, no se't pot deixar sola ni un segon, eh? Oh, em sembla que he descobert una cosa. Tornem cap a l'escola. Hem d'evacuar tothom. Digue-li a l'Ot que s'espavili. Això d'aquí s'està posant negre. Ot, afanyeu-vos. L'osset està molt afanat. D'acord, d'acord. La torre no pot ser gaire lluny. Aviam. Oh! Oh! Houston, tenim un problema. L'Ot encara no ha trobat la torre activada. Ocupa't dels dormitoris i jo aniré a la sala. Jeremy, hem trobat la torre. Bé, fantàstic. Ara només l'heu de desactivar. Sí, però espera un moment, que vull saludar un vell amic primer. Deixa't de cortesies. Només et queden 50 punts de vida. No pots deixar que es toqui. Tu, Ulrich, hauries pogut arreglar una mica. Com és que vas tan desmanegat avui? En fi, no t'ho tindré en compte. En el fons sé que ets un bon noi. Canvia de cara. Sembla que t'hagin anunciat una catàstrofe. Ulrich, com estàs? On tens la parella? Un altre cop, avisa'm a mi. I ara el moment que tots hem estat esperant. L'elecció de la reina del ball d'aquest any. Esteu a punt? T'he de deixar. És l'hora del meu triomf. D'això se'n diu una acollida calorosa. Jeremy! L'Ot no podrà tot sol. Sí que podrà. Ot, has de tocar-lo ben bé al centre. I ara, un any més, ha arribat l'hora d'escollir la noia que, al vostre parer, combina més que cap altra l'encant, la gràcia, la bellesa i l'elegància. Aquí tenim la primera candidata. Pareu! Escolteu-me tots, sisplau. Tothom ha de sortir d'aquí. Hem d'evacuar la sala. Amb calma. No és cap broma, la cosa és greu. Hi ha un os de peluix gegant que ve cap aquí per atacar-nos. Sí, jo tenia raó. És el que m'ha atacat. Jo també l'he vist, l'os de peluix gegant. Prou! Prou, calleu! Sou tots uns beneits! Que no veieu el que vol fer? És un truc, això! Un truc per impedir que torni a guanyar jo un altre cop! Un os de peluix gegant? Home! Podries haver dit King Kong!
Sí, esclar. Preparada per viatjar al passat, Yumi? Naturalment que sí. Quedem aquí a les 8? Sí? Esclar, a tu no et sap greu, oi que no, Yumi? No, i ara? A més, a mi m'hi portarà el meu admirador secret. Oi, Ot? Què? Però, Ulric, aniràs al ball amb aquesta mocosa estúpida! I amb molt de gust. Ei, però no pateixis. Quan tinguis unes quantes neurones més al cervell, potser també hi anirem tu, si vols. Ui! Espero que estiguis gravant de l'illa. Naturalment, això és una exclusiva. Una superexclusiva!